mestres, nens pèl roges, una mona i un cavall. I si els dic Waterloo? No, no. No estem a Anglaterra, ni tampoc estem a Bèlgica. Han endevinat on estem? Els donaré una altra pista, un nom. Lisbeth Salander. Este és el país de Pippi Langstrump, del grup ABBA, dels Premis Nobel i també de la trilogia Millennium. Estem a Estocolm, un lloc on durant l'estiu quasi sempre és de dia i a l'hivern quasi sempre és de nit. Ui, els nostres valencians a Estocolm tenen moltes coses que contar-nos. S'hi apunten? Sí? Comença València pel món! Era per la nit i ell venia del cine, d'allà dalt, en la Bono, sense guardaespaldes, i el va matar aquí. Y se fue el palo. Eso no me ha pasado nunca. Un poquet més i me pega el cap. Casi te da, ¿no? Te dirás. Coño, esto no puede pasar. Un cordoner Sant Pasqual. Evidentment, això sí que és del meu poble. Moltes gràcies. Us vull a tots. Aquí és on se celebren los premios Nobel. Tiene mucho significado para la familia de mi marido. El bisabuelo de mi marido se llama Nathan Söderblom. Los suecos se hacen el sueco siempre. Eso es obvio. Y te ríes porque realmente es así, cuando llegas se hacen los despistados, como el que no quiere la cosa, y bueno, es algo dentro de su cultura. En la esquina tenemos Milton Security, que es donde trabajaba Lisbeth Salander. ¿La oficina? La oficina, justo.